2023 ha començat amb una rebaixa de preus dels productes bàsics. Aquesta setmana ja hem pogut veure retocats els preus d'aliments com la llet, la fruita o les verdures. Tots aquests ja no tenen IVA. D'altres, com per exemple l'oli o la pasta, passen a tenir ara un IVA del 10 al 5%. L'oli és un dels productes que han rebaixat l'IVA aquests primers dies de l'any, però el cert és que en els darrers mesos és també un dels productes que més s'ha encarit. Tant els establiments com els clients pateixen pels preus dels aliments i asseguren que amb aquestes mesures no n'hi ha prou. Abans els productes poder pujaven un cop al mes, un cop a l'any, i és que ara t'estic parlant de cada dijous. Quan ens arriba l'oli, cada dijous es mira el preu i puja. Els consumidors celebren la rebaixa de preus dels productes, però asseguren que encara són molt cars i que les mesures arriben tard. Me parece bien, pero todavía no tenemos bastante con eso. ¿Por qué? Porque no llegamos. Los que tenemos un retiro pequeño no llegamos. Esto tenían que haberlo hecho antes, porque la gente ya venimos de atrás malamente. Los que tienen un buen retiro sí, pero los que tenemos un retiro pequeño no llegan. Home, ho trobo bastant bé, però tindrien que haver més productes, més baratos, perquè, escolta, tal com anem, doncs no érem pas bé. I és que productes com la carn o el peix no s'han rebaixat. Els mateixos consumidors temen, a més, que amb aquesta rebaixa passi el mateix que amb la gasolina i el gasoil. Passarà el mateix que amb la gasolina, que a la gasolina vas veure mesos 20 cèntims i ara, a partir d'ara, has de pagar igual, i això no. En principi, els preus es mantindran rebaixats fins al juny, tot i que es farà una revisió al març. Aquests aliments bàsics continuaran rebaixats sempre que els preus dels aliments no estiguin per sota del 5,5%. Els responsables d'aquest establiment de la Canya ens expliquen que ja fa temps que noten que alguns dels seus clients són més curosos a l'hora de fer la compra. Hombre, pero mucho, ¿eh? Mucho. Que te tienes que mirar ya lo que compras y lo que no compras. Home, esclar que me'n miro. Sé quines coses. Rebaixes insuficients pels consumidors, però no són els únics que estan escanyats pels preus. Als productors els costa també vendre més barats els seus productes. Els ous, per exemple, també ens van arribar ahir i també ens ho va dir, el proveïdor ens ho va dir, que havia intentat baixar, però que és clar que amb ella, amb el menjar que els hi dona les gallines, amb tot el que suposa, que tampoc pot baixar tant, perquè si no hi perdria. L'altra amenaça que viuen els petits establiments són les grans superfícies, una competència massa forta per ells. Tot i així, segueixen defensant la proximitat i el producte de qualitat. Passa que, clar, si van pujant els preus, la gent no sé què valorarà, si la qualitat o el preu també. Saps? Perquè, clar, la qualitat també és un augment de preu, evidentment. L'any comença amb canvis als preus dels productes, uns preus que caldrà veure com evolucionen i sempre mirant de reull l'increment de preus de l'energia.